suré. Solo quiere fumar su madre. A suré, every day. Yo me abrió con un no El punterador, no, ves, tio. Clar que sí, subnormal, subnormal. Tu, aquí què? Això és teu, no? Sí, sí que és meu. Aquest material del bo. Qui vol la càmera? La càmera em mola a mi. Ocupes total. Així ens abomino. No, és així, és la broma. Així Agafem una risa falsa cadascú, vale? Ell filma Va. i fem una risa falsa cadascú. Pulsa risa. Vale, va. Pulsa risa. Va, sigue. Col·labora. No s'enteren. Pulsa risa. Pulsa risa. Va, pulsa. Pulsa risa. A veure, com t'ho explico, Perales? Va, Hi ha un Perales. botó. El Perales no sap pulsar risa. Motor, és com si... Pulsa risa. No has pulsat. Sí, he pulsat. És més Papa Noel que una altra cosa. He pulsat, he pulsat. Una hòstia, és hòstia. Autohòstia, atenció. No. Autohòstia. Autohòstia. És a dir, autohòstia. Vale, Va. és el que vas a fer. Tongo! Estic escalfant. Tongo! Boca. Pots repetir? Repite. Que poc èmfasi. Ara jo, tu, Pablo. Jo és que no puc, Va, pulsa. Si no fas tongo. Això és risa falsa, tio. No, tio. Tongo, no va, tongo. Tongo. Que repita. Que repita. Repita risa, por Tiene que favor. repetir. La meva birra! Tío, las birras no, tío. No cridis, tío, que països que és. Joder, tío. Joder, jo no sé riure pas. Serveis rurals o alguna cosa. Bueno, deixarem el tema. Què com van els macarrons immenjables d'avui? Freds. És que ens hem fotut les botes a Can Met. Mira, t'has Què heu dinat? Què heu dinat? O no? Què has esmorzat, xaval? Mira. Què has esmorzat? Jo he dinat. Jo he esmorzat. Mira, Jo he dinat que te caga. aviam, Perales, digues. Però què heu dinat? Embotits i bistec. Ala. I què més? Vale, Pau, Digue'm, què has menjat avui a Can Met? avui unes salsitxes amb pèsols. Pèsols? Fesols. Tu saps la cançó d'Estel Passola? Bones Jo he menjat Perales, no s'estava fent botifarra amb fesols, amb patates fresides, amb pa torrat, amb alioli, L'has muntat, ja. amb Coca-Cola. No, jo. I pebrot. Ja està? A mi no m'agrada el pebrot, perquè soc antiginxant. Esmorzar. M'agrada pebrot. Vaya. Interrumpimos la señal.